magnífics consellers. Dam inici a aquesta secció extraordinària del plen del Consell Generau d'Aran. Dam el primer punt de l'ordre del dia, que era aprovació se procedís. L'aprovació se procedís del conveni de col·laboració entre el Consell Generau d'Aran i l'Ajuntament de Naguaran entre la realització de la licitació de la concessió administrativa d'ús privatiu del parcatge de Baqueira 1500. S'absenta el conseller Ruiz Canela per incompatibilitats també en la votació. Com saben, aquest parcatge de Baqueira 1500 és copropietat del Consell Generau d'Aran i de l'Ajuntament de Naguaran. Pendent els darrers temps, aquest també ha estat emplegat per empreses privades amb les prèvies concessions de permís i interveniments privats. A part d'això, s'ha considerat també que era de resum gestionar aquest equipament de manera més àgil i que no comprometés en cap cas tampoc els drets dels propietaris, i per això que tant l'Ajuntament com el Consell Generau d'Aran hem arribat a aquest acord entre la licitació i la concessió administrativa d'ús privatiu d'aquest parcatge, amb els condicionants que vostès han pogut també fer en les clàusules, en tot salvar places de parcatge tant a l'Ajuntament com al Consell Generau d'Aran. Per tant, el que haríem avui seria aprovar aquest conveni de col·laboració. Bon dia, síndica, conselleres, consellers, i d'acord. D'acord, doncs passaríem ara a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Força gràcies. Incorpora novament el conseller Ruiz Canela. Passaríem al punt número 2, que era aprovació se procedís de l'ajustament de la distribució del calendari laboral del personal del Consell Generau d'Aran i de l'Urbanisme Autònom Local, Foment Turisme de Val d'Aran, pendent l'any 2026. En aquest sens, li passaria la paraula a la secretaria general. No tinc micro. Bon dia. Com sapigueu, s'ha d'aprovar cada any el calendari amb les dates que corresponen festives i és la proposta que s'aixeca perquè l'òrgan competent és el ple. D'acord, com veuen vostès en tràmit, també. Si hi ha qualque qüestió al respecte, si no, daríem aprovat aquest punt per assentiment. Passaríem al punt número 3, que també una qüestió de tràmit, de l'aprovació se procedís de la modificació de la Comissió Informativa Permanent de Servicis Generals. Serà la secretaria amb la introducció. Vam detectar que hi havia una discordància entre les convocatòries que s'havien de fer amb la comissió i el ple. Una era la segona setmana i l'altra la tercera, per tant no podia ser perquè les comissions informatives han de ser prèvies al ple, no posteriors. I detectant aquest error, se fa la modificació i es proposa la modificació de l'òrgan competent, que és el ple. Sí, d'acord. D'acord, doncs daríem també aprovat aquest punt per assentiment. Passaríem al punt número 4, que era aprovació se procedís de l'ordenança reguladora de l'accés motoritzat també i natural en territori de Val d'Aran. Li passaria la paraula en exposar aquest punt al vicesíndic primer, magnífic senyor Francesc Bruga. Gràcies, síndica. Bon dia, conselleres, consellers. En aquesta ordenança que portam avui a valoració i aprovació, penso que hi ha una era en què, havent treballat tots els departaments de la casa, des de turisme, secretaria d'intervenció, perquè la mateixa ordenança requeria que tots poguessin dir l'acció que deixar l'ordenança el més endreçada possible. Hi ha ordenança que, a diferència de text que hi havia en aquests moments vigent, el que s'ha fet canvia la circulació invernal i la concessió de permisi que passen a este ara de Consell General i s'eliminen els annexes que cregui que eren atur de 8 que dificultaven un senyal l'enteniment a la gent que volien saber com havien d'ajustar-se a aquest accés, a mi natural,
i ara, en la mateixa plana web del Consell, quan aquesta s'aprovi, ja serà molt més fàcil que puguen anar a interpretació d'aquests llocs on volen anar. Jo, si me permeten, volia agrair a tots els que hi han intervingut, que ha sigut, com he dit, força gent de la casa. Les experiències que han hagut tot i al llarg d'aquests anys, tant en l'ordenança, ens ha portat a que hàgim pogut ajustar-se tots aquests punts a el que era realitat. Pensi que amb això més o menys he explicat. Gràcies. Gràcies, conseller. En tot cas, passaria la paraula al grup de Convergència Aranesa. Bé, gràcies. Nosaltres, com a manifestarem en la comissió informativa, vam votar en contra, però amb el que trobam causes a mancar. Com ja manifestarem, ja ha 2 anys, 2 estius, que hem demanat que se regulaven tots aquells camins que s'han creat de naui i que a desús se'n veuen, perquè després ja hi baixa aigua o ja se creen camins. I de là hi ha un article que diu que el Consell General, a petició de tercers interessats, se pot crear aquelles naues pistes temporalment. Més pensam que temporalment després ja hi seran aquelles pistes. A Delà hi ha un punt que parla de bicicletes, per exemple els caminots i senders, vies que són aptes en pas de pedús de bicicletes. No se parla en cap de moment tampoc de bicicletes elèctriques, de cada cop. Bé, després ja hi ha altres punts, com el que ja manifestarem l'altre dia també de les motos de neu que han, no sé jo m'he dit ara, com era? Sin permisi, el que se deu als que són empadronats, sin permisi al llarg de tota la temporada. Bé, entre d'altres. D'acord, gràcies. Li passaré la paraula al conseller Bruna perquè pugui rèplica. Bé, aquesta ordenança quasi bé era mateixa que actualment és vigenta. L'únic que s'han fet 2 canvis importants, que són els que direva, que són la circulació hivernal. En aquest cas, el que s'ha fet i ampliació de la normativa que hi havia exclusivament en Nou Aran, en hivernal, me refisqui, les motos de neu, i s'ha fet extensiva a tota la Val d'Aran. En plus, el permisi van haver de demanar-se exclusivament al Consell. Això és el que nosaltres hem fet. El que he dit vostè de 5 permisos empadronats se manté exactament el mateix, o sigui que no hem fet cap de canvi. Però cregui que hi ha tal. El dels camins, jo causa que ens està costant força i entendre als usatgers que els camins són compartits. Hi ha camins que són utilitzats exclusivament per un tipus de persona, que són els caminaires o els que van a córrer o els que utilitzen la bicicleta o els que van també sos cas. Hi ha causes que són de sentit comú. El que no podem estar i al desús de cada una de les persones que la utilitzen, perquè ells són els que al final tot això que no entenem. Li meto un exemple. Quan vostè camina per Beusa pot trobar 5 persones, totes al costat de l'altra, quan la pista permet que se puguen metre, poden estar 2 persones i poden permetre que passi compartit, tant bicicletes o tant altre tipus d'activitat. Això ens està costant, també els paneus estem informant de tot això, que la gent puguen entendre que no hi són solets a la muntanya, que hi ha moltes causes que a nosaltres ens agradaria. Després hi ha altra polèmica important, que vostè no ha fet referència, però que a nosaltres ens porten molt de treball, que és el tema de les caravanes, perquè estan per tot arreu, hem fet un esforç molt gran, tant horaris de poder regulació, a massa tant Mossos d'Esquadra. El treball que hi ha darrere d'aquesta ordenança i força complicat. A viatges rebrem vostès el Covid, després del Covid, l'afluència
a mi natural se tripliquèc, haguérem de treure, com aquest que dits, ordenances naues t'ajustamos a d'aquells controls. Hem retornat ja de viatge i un volum més petit de gent, però pensi que tot el de mateix, cada dia hi ha causes que van gessent. Gràcies. Gràcies. Sí, en completar aquesta intervenció, abans de passar a les lectures de rèplica, aclarir qualques qüestions. Com ben comentau el vicesíndic, aquesta ordenança, l'eu exactament la mateixa que s'aprovec en 2014. És a dir, el que s'ha fet, en primer lloc, adaptar-la a la normativa catalana vigenta, és a dir, en vari punts s'iguala a l'acrò que s'ha legislat en Catalunya. Respecte a la qüestió dels camins, aquesta ordenança d'accés motoritzat a Miei. Per tant, quan parlem de camins no parlem d'accés motoritzat, d'acord? I així cau en compte que els camins també són, com ben dit el conseller, camins compartits i també són un recurs natural i turístic de primer ordre. Per tant, el que cal treballar és trobar aquest equilibri entre que l'accés a la natura sigui sostenible, també ambient, més també del territori. Respecte a la qüestió de les bicicletes, entenc que si se parla de bicicletes se parla en general, si no sé que avui les bicicletes elèctriques doncs ja s'agerà. Jo el que no compartisc són criteris, perquè penso que també hi ha qüestió de quin model de país volem i respecte a la seva posició a la regulació de motos de neu. Cal dir que hem l'únic territori de tot l'estat que permet aquesta activitat. El que entenc per acrò també que vostès transmeteren en la comissió informativa que la seva negativa també a aquesta ordenança en aquest punt dels motos de neu a que veig que evidentment aquells 5 permisos hi haran que se poden ballar a persones individuals no se valliguen a segones residències que no són empadronades, perquè penso que hi ha de lògica, és a dir, les persones que no són empadronades en Naval d'Aran, que no viuen a Naval d'Aran, no poden haver aquest accés. A mi em sembla que en aquest sentit defensam interessos totalment diferents. Vostès defensen els interessos de segones residències que no són empadronades, en aquest cas el govern ha de defensar els interessos de tot el territori. Sí que és veritat també que en cas dels motos de neu se permet aquesta activitat econòmica, especialment en els refugis de muntanya i aquelles activitats econòmiques ja existents, però li repetisc que hem l'únic territori de l'Estat que permet aquesta activitat. Una activitat que probablement és bastant incompatible amb aquesta reserva de la biosfera. Per tant, aquí també cal anar treballant en com entenem, com digui, quin model de territori volem i quin treball amb el medi ambient i de besunya. En tot cas, respecte a aquesta qüestió, repetisc que vostès hagin referència a les bicicletes, així entenem que és referència a tot tipus de bicicletes, més que cal s'emete aquest ajut que és a Càrim. Això sembra apreciació. No són que a punt dels camins així ho parla, dels camins, de diferents tipus de camins. Avui hem referència a tot tema d'aquells camins que són entre la tiradera i l'alta. Pensam que també ha d'estar incluït tot l'altre. Nosaltres llegim-lo que ho hem interpretat a taula. Gràcies. D'acord, doncs gràcies. Passaríem ara a votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Força gràcies. Passam al punt número 5, que és l'aprovació definitiva se procedís de la modificació de l'ordenança fiscal número 1, reguladora de la taxa ante la prestació del servici de gestió de residus municipals. En aquest sens, li passaria la paraula al vicesíndic d'Usà, el magnífic senyor Oriol Sala. Ben, gràcies síndica, bon dia conselleres i consellers. Com ben saben, cada any aprovem la taxa de residus en l'exercici següent, en la qual la llei ens obliga a cobrir el cost del servei íntegrament amb el que recaudam.
Enguany, per segon any consecutiu, hem hagut al·legacions en període d'exposició pública, també es madeixi arguments de l'any passat i que, evidentment, ens vedem en l'obligació de desestimar-les. Aguest govern, d'Unitat d'Aran, vostè meterà en centre des polítiques a la gent, per davant de qualsevol llaute interès. Com ara ens hem trobat amb aquest tipus d'al·legacions. A uns pisos turístics paguen, i ja vos asseguraré ara que seguiran pagant el doble que un veïn normal. Tot es sigue per sentit comú. Com ben saben, un pis turístic genera l'eu del doble de l'ordera que hi ha a casa normal, a tal ens et diuen les donades, i a de là són residus que normalment són tots temps sense reciclar, que acreu el que hi encari el cost de tractament. Perquè no hi ha el mateix enterrar l'ordera, que ha un cost en el Consell General d'Aran d'actur de 800.000 euros anuals, a revessos per plàstic o cartó degudament separadi, que és el que ajuda justament a abaratir el cost de no haver de pujar la taxa l'any següent. I acreu podem evidenciar a més en l'època de Covid on els percentatges de reciclatge pujaren o en els mesos de novembre o mai que tots temps són positius per lo que al reciclatge. Acreu vol dir que aquest tipus de turisme no ajuda i de certa manera jo penso que han de pagar la mala gestió que han de residus. En l'estudi econòmic de plec de la licitació, un any, també contemplava aquests números on se deia que el cost a pagar per un establiment catalogat com a ús turístic hauria d'estar de 675 euros i no de 280 que hi ha en l'actualitat. Amb aquest argument se sustenta bé per informe de servicis del Departament de Gestió Ambiental i de Tesoreria d'aquesta pròpia casa que avalen la desestimació de les al·legacions per l'exposat anteriorment. Aquest govern tostem defensarà el sentit comú, els interessos dels aranesos i, a més, equipararà un rebut domiciliari a un turístic, com pretenen aquestes al·legacions, i vostès hauran d'argumentar vot. Gràcies. Gràcies, conseller. Seria el torn de paraula al grup de Convergència. Gràcies per la informació. Nosaltres no hem participat en arren de tot això, a la vegada ens vam estirar. D'acord, doncs passaríem ara a votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Força gràcies. Bé, en qui ha sigut que hagués plen que ell darrer de l'any, encara que sigui extraordinari, demoram a primers d'any poder anar a terme plen d'aprovació de pressupost en aquest 2026. A més, desitjar-les a tots unes estes amb força salut i que ens tornem a veure a comptar de l'any que ve. Bon dia. Sí, per favor. Gràcies. Bon Nadal a tots i bones festes.